Alemanya a tot arreu, eh? Ja li he dit, després el meu fill n'hi ha un i entrant al Barça. Potser que uns anys el veurem a la tele. Ya estamos el último. ¿Digas? Posa't el sol, estarà millor, eh? Els altres pares. Ah, estan per aquí. No, no, ara no ho veig. Estan allà, em sembla. Estan allà, el pare Benimant. Ah, sí. Vaig allà. Ves, ves, aquí no està res. Sí, sí. Sí, sí. No, no, el sol s'està de conya, ja veuràs.